Benvinguts. Hola, benvinguts. Comencem aquesta conferència, videoconferència, titulada Seqüenciar decimals. Jo soc el David Pinyol. Molt bé. A veure, fixeu-vos, fa 6 mesos, el 3 de juny, sortia la notícia que deia el genoma humà per primer cop al complet. Desxifren la part que encara quedava oculta. Llegeixo una miqueta, per vosaltres. El primer esborrany s'havia presentat l'any 2000 i ara un consorci internacional ha aconseguit obtenir la seqüència dels 63.494 gens que conté. El procés de seqüenciar l'ADN, és a dir, d'establir l'ordre d'aquestes lletres, va néixer el 1990 amb el projecte Genoma Humà. 10 anys després, el 2000, es va anunciar que ja s'havia aconseguit un primer esborrany. Des d'ara, el 2021, s'ha completat, però no tot. Mireu aquí al final, el rectangle del final. Una de les limitacions és que sent el genoma d'una dona hi falta encara la seqüència del cromosoma sexual masculí Y. D'acord? Per tant, s'ha completat el de la dona, el de l'home encara falta una miqueta, d'acord? I d'això ja fa 31 anys. Imagineu-vos el que ha costat, d'acord? O el que està costant, d'acord? Per què? Doncs perquè té 3 milions de bases. Sabeu que el DNA està format per lletres, com si diguéssim, A, C, T, G, d'acord? Doncs d'aquestes 4 lletres apareixen 3 bilions de vegades, d'acord? Molt bé, doncs, i com s'ho van fer per seqüenciar? D'acord? Doncs fem una cosa. Els matemàtics, com seqüenciem? A veure, aquí matemàtics no seqüenciem, no treballem amb DNA, però sí que determinem els decimals d'una fracció. Per exemple, avui és 13 de desembre, d'acord? Doncs mira, el repte que tenim avui és determinar tots els decimals de 1.312 dividit entre 2021. La data d'avui, d'aquesta divisió. Molt bé, la pregunta és, quan dona aquests decimals? És molt fàcil. Agafem la calculadora i ho posem. Però hem de posar punts suspensius, perquè la nostra calculadora no ens dona més decimals. I aquí, aquests decimals no s'estan repetint. No és periòdic. No sabem quan s'acabarà. D'acord? La pregunta és, aquest nombre, quants decimals té? Bé, aquesta sí que la sabem. En té infinits. D'acord? Però, és periòdic? Els podem determinar tots? D'acord? El període, quantes xifres té? No en tenim ni idea. Aquest és el nostre repte. La calculadora no ens dona el resultat. Al final d'aquesta conferència, entre tots, descobrirem quan dona aquesta divisió. D'acord? Determinarem tots els decimals. Molt bé. A veure, abans de començar, repassem una miqueta. Per exemple, jo divideixo 1 entre 7. Fem la divisió, van apareixent residus, d'acord? I arriba un punt, veieu que aquí hi ha l'1, que l'1 ja ha sortit abans. D'acord? Per tant, ara, si continués dividint, baixaria el 0 i tornaria a aparèixer el mateix residu, 3. Què ha passat? Doncs fixeu-vos, si fem el mateix amb 28 dividit entre 37, el 28 es repeteix i, per tant, serà 0,756 i com que el 8 ja ha aparegut abans, tornem a tenir els mateixos residus. Per tant, serà 0,756, 756, seria periòdic, un període de 3 xifres. En canvi, si dividim 7 entre 52, també es repeteix, però es repeteix el 24. És a dir, no es repeteix, no trobem el 7. Què passarà això? Això vol dir que en el primer cas el període serà 756 just després de la coma decimal i en canvi en el 7 dividit entre 52 hi haurà 2 xifres entre la coma decimal i el període, en aquest cas 13. I després vindrà un període de 6 xifres. En la pantalla anterior, 1 entre 7
tenia un període de 6 xifres. D'acord? Bé, doncs, la pregunta és, si nosaltres dividim 1312 entre 2021, què hi haurà a la part entera? I en el preperíode, què hi haurà? I en el període, què hi haurà? Quantes xifres hi haurà en el període? Quines són? I el preperíode, quantes xifres tindrà? Ho sabeu? No ho sabem encara. Tranquils, no patiu. Això Gauss ho va resoldre per primera vegada, el 1801, fa 200 anys. Molt bé. Abans de començar, sapiguem de quins tipus de situacions que ens podríem trobar. Podríem passar aquests 4 casos. Que la divisió fos exacta, és a dir, que tingués un nombre enter i punt, que no hi hagués ni període ni preperíode. Hi haguessin 0 xifres decimals. També podria ser 28 entre 37, que hi hagués un període de 3 xifres decimals, de 7 o de 27 xifres decimals, és igual, el que sigui. També podria ser com el 7 dividit entre 40, que no tingués període, que s'acabés, que fos una divisió exacta, un decimal exacte, 3 xifres decimals o 27 xifres decimals, m'és igual, però que arribés a un punt que s'acabés. O també podria ser com el 7 dividit entre 52, que entre el període i la coma hi haguessin xifres. D'acord? Aquest d'aquí sobre, de quin d'aquests 4 tipus és? No ho sabem. No en tenim ni idea. Cap problema. Ara ho descobrirem. Molt bé. Doncs aquests són els 4 tipus. Pot ser que sigui enter, perquè no té zeros ni en el període, ni en el preperíode, ni en el període. Pot ser que sigui un decimal exacte, perquè té unes xifres en el preperíode i cap en el període. Pot ser que sigui periòdic pur, la P de pur, perquè no en té en el període i sí que en té X xifres en el període. I periòdic mixta, perquè en té X xifres en el preperíode i X xifres en el període. D'acord? Llavors jo, amb els meus alumnes presencials, els meus estimats alumnes, buscàvem patrons, cooperàvem per esbrinar quins nombres tenien tantes xifres en el període i quins tenien xifres en el preperíode. D'acord? I ara m'agradaria fer-ho amb vosaltres. Per tant, el que faré és compartiré un full de càlcul amb vosaltres, paro de compartir, d'acord? I ara en el xat us passaré un enllaç. Un moment, que ara, a veure, la tapam. Això ja està, això ja està. Ara ho copio. I, si us plau, aneu al xat del Zoom i, a veure, el xat, aquí, i cliqueu aquest enllaç, d'acord? Pam. Ara, ens veiem allà, d'acord? I jo compartiré en el Zoom. No, aquí no, això no. En el Zoom. Ai, me cachis. Compartiré el full de càlcul. Un moment. A veure, estic compartint. Aquí. D'acord? Molt bé. Aneu, si us plau, aneu a la primera pestanya que posa microarray. Molt bé. Situeu-vos a la primera columna, a la A, en alguna cel·la verda. Poseu-vos cadascú en una cel·la verda, la que vulgueu. Molt bé. Cadascú en una diferent. Molt bé. Si voleu, poseu el nom, d'acord? Només el nom, sense el cognom. D'acord? Molt bé. I ara el que farem serà fer aquestes divisions.
falta una persona, la que està en el C23, si us plau, que es posi en alguna cel·la. D'acord? Molt bé. I ara el que farem serà fer divisions. No, Andreu, si us plau, posa't en una de les cel·les verdes que tens a la columna A. D'acord? Llavors, el que farem és, fixeu-vos... A quina columna? A la columna A, a la primera columna, la columna A. Tira més cap a l'esquerra. Desplaça't cap a l'esquerra i veuràs que apareixes. Ara estàs en la columna C. Desplaça't cap a la columna A. Molt bé, ara ja ho has fet. Si us trobeu-vos una... A veure, Molt bé, perfecte. Ara, fixeu-vos, jo divideixo el numerador dividit entre el denominador. 1 entre 1 és 1. I fixeu-vos, divideixo tots aquests i em surten les divisions. D'acord? I ara, si ho puc dividir per tots. D'acord? I ara necessito la vostra ajuda. M'heu de dir aquests nombres de quin tipus són. Fixeu-vos a dalt, a la zona, a les cel·les B1, B4, a les cel·les B1, B4, hi ha els codis. Per exemple, quan dividim entre 1, 1 entre 1 dona 1. Això és Z. D'acord? Sí? Doncs vosaltres a la columna C, què posareu? També, no? 12. L'Ivancho, per exemple, s'ha posat a la cel·la C18 i 12 és un nombre enter, per tant, Z. Poseu la lletra Z. D'acord? Canviem els nombres pel seu codi. D'acord? Molt bé. Ara anem a la segona columna, el 2. Jo tinc un 0,5. 0,5 només té un decimal, és un decimal exacte. Per tant, escriuré E1. Per què? Perquè només té un decimal. Decimal exacte, si teniu un enter, posareu Z. Si teniu un decimal exacte, posareu E1, perquè és un decimal exacte amb un decimal. D'acord? Molt bé. A la columna E, aneu fent. A la columna E, jo tinc 0,3333. Això és periòdic. Periòdic i el període només té una xifra. Per tant, posaré P1. Sisplau, feu les següents cel·les, cadascú al seu ritme. Aneu fent, Podeu parlar, si teniu problemes d'algun tipus. Una pregunta. Digues. Per què es posa P1, E2? Molt bé. Us explico. E1 significa que el nombre que teniu en aquesta cel·la és un decimal exacte amb una xifra decimal. D'acord? Fixa't en la cel·la B2. En la cel·la B2 posa EX i a la dreta posa si un nombre és decimal exacte amb X xifres decimals. Veieu la manera de codificar-ho a dalt? Sí?
Aneu bé o què? Molt bé. Júlia, a veure, ara estàs a la cel·la M9, d'acord? I et surt 0,272727. Tu quin tipus de decimal diries que és? Júlia, obre el micròfon, que no et sento. Hola, ho sento per arribar tard. No passa res, dona. La que ha parlat és la Júlia? No, D'acord. La que ha parlat, si us plau, vés al xat, clica l'enllaç i posa't en una sala verda. no, és que no et mostra el xat antic, el que hi havia en el xat. Vale. Ho torno a publicar. Clica l'enllaç i posa't a la sala verda. De la columna A. No és l'YMX? La que ha parlat és la Júlia? Sí. Molt bé. No, en aquest cas, fixa't, és 272727. Per tant, és periòdic i es repeteixen dues xifres en el període. Per tant, serà... Hauràs d'escriure P2. Sí o no? Molt bé. Ara aquí... Júlia, tens 0,25. 0,25 què és? Un enter? Un decimal? Molt bé, perfecte. A veure, el Nicolau. Què? No, 9 dividit entre 11, ara ja no me'n recordo què donava. Un moment, que... Dona 0,81. Molt bé, què diries que és 0,81? PX, diria. No, X no. D'acord, però la X l'has de canviar per el nombre de xifres que té el període. En aquest cas, el període quantes xifres té? 11. No, 81. Perdona. Té xifres. Per tant, has d'escriure en la cel·la M15, has d'escriure P2. D'acord? D'acord. He vist que l'Ivancho has posat una X. Suposo que ho has fet bé. El que passa és que a la X havies de posar quantes xifres tenia el decimal, la part decimal, d'acord? D'acord. Fem una cosa. Veig que sí que hi ha gent que ho ha fet bé, molt bé, però no patiu. Ho vaig fer un altre dia i vam
tenir una altra gràfica, d'acord? Bé, vam completar totes les files. Ara aquí només són 8 persones, són 9 persones, per tant no hem pogut completar gaire. Per tant, el que faré és mostrar-vos com es veu el resultat final d'aquesta pantalla, d'acord? Sí? Una cosa, Digues, digues. he tingut problemes per connectar-me perquè Sí. per alguna raó aquí tàrrega hi ha molt mala connexió. I normalment em acostuma a passar, però mai no m'ha passat tant. Molt bé. Em costés tant. Com et dius? Martí, Martí, saps què et passa? Que tens com a 3 o 4 programes oberts. Per això et va més lent, d'acord? és que no tinc res obert. Ho he provat amb l'ordinador i no funciona. Ho he provat amb la tauleta i no funciona. I ara amb el mòbil ho provo, a veure si va. No ho facis amb el mòbil, perquè estem fent servir el full de càlcul i el farem servir després, el full de càlcul. I amb el mòbil és un rotllo, d'acord? Millor ordinador. Pensa que ara tenim obert el Zoom, la presentació i el full de càlcul. Per tant, són moltes coses obertes, d'acord? Ara ho provo amb l'ordinador mentre s'engega perquè... Sí, millor. Millor. Molt bé. Molt bé. Fixeu-vos que heu codificat, cadascú ha anat al seu ritme, però ho hem fet simultàniament, d'acord? I cooperant podríem resoldre tot aquest full de càlcul, d'acord? També he detectat que hi ha errors, seria qüestió de corregir-los, d'acord? I es detecten molt fàcilment, d'acord? Ara, si us plau, deixo de compartir i us passo a compartir la pantalla. Per tant, si us plau, aneu al Zoom, que... Ara m'he liat. Un moment, Pam. Molt bé. Molt bé, el Zoom aquí. D'acord. Fixeu-vos. Aneu al Zoom, si us plau. Deixeu el full de càlcul a banda, la pestanya del full de càlcul la deixeu a banda i aneu-vos en el Zoom. I al Zoom us mostro què hauríem d'haver aconseguit entre tots. D'acord? Llavors, fixeu-vos. Tenim els numeradors de color blau i els denominadors de color vermell a la part superior. D'acord? I tots els resultats estan aquí codificats. La Z significava que el resultat és un nombre enter, etc. Però, fixeu-vos, en quines columnes té només la E o la Z? Per exemple, a la columna D, d'acord? Tots són Zetes. Per què? Perquè qualsevol nombre dividit entre 1 dona enter. En algun altre lloc hi ha només una E o una Z? Ara, obriu els micròfons, sisplau. En el 2, molt bé. El 2, algun altre? El 5. El 5, molt bé, sí senyora. Un altre? El 10. El 10, molt bé. Un altre? El 4. El 4. Un altre? Falta un. El 8. El 2, el 4, el 5... El 8. El 8 i el 10. Ostres, que curiós, Els altres no. I en canvi el 2, 4, 8, 10, sí, i el 5. I quins tenen només P i Z? Només tenen... El 7 només té la P i la Z. Molt bé. L'11, el 13. 11, 13, molt bé. El 9, molt bé. La F? Tornem a repassar, El 7, el 9, l'11 i el 13. Algun més? 7, 9, 11, 3. Què tenen en comú tots aquests nombres? El 3, el 7, l'11, el 13, què tenen en comú? Són tots nombres primos.
Són tot nombres primers. I el 9 és una És potència. múltiple de 3. És una potència de 3. Molt bé. En canvi, els altres, el 2, 4, 8, què són? 2, 4, 8. Són tot potències de 2. I el 5 i el 10 són múltiples de 5. D'acord? Per tant, les potències de 2 i els múltiples de 5, d'acord, donen com a decimals un decimal exacte. D'acord? Amb un decimal, 2, 3 o cap. D'acord? I, en canvi, els nombres primers, que no són ni el 2 ni el 5, donen periòdic pur. I la M, quins nombres són decimals periòdics mixtes? Mireu les columnes. El 12, el 14, el 6. El 6, el 12 i el 14. Per què? Què tenen en comú el 6, el 12 i el 14? El 6, 12 i 14 tots són nombres parells. Sí o no? Ho veieu? Però, a més, si dividim el 6, 12 i 14, si dividim entre 2, què ens dona? Que a part del 2, Nombres primers. hi ha nombres primers que no són... Bé, hi ha un altre nombre primer que no és ni el 2 ni el 5. Ho veieu? El 7. El 7, per exemple, en el cas del 14, en el cas del 12 hi ha el 3 i en el cas del 6 també hi ha el 3. D'acord? Ei! Només mirant el denominador podem saber si serà decimal exacte en periòdic pur o periòdic mixte, només sabent quins són els factors primers que hi ha en el denominador. Això és genial. Ho apliquem en el nostre cas, a veure què passa. Molt bé. Ups, això ha anat massa aquí. Ui, ui, ui. Molt bé. Fixeu-vos. Tenim el 13, el 2021 és 43 per 47. I el 2, no. I el 5, no. Per tant, quan dividim per 2021, serà un decimal exacte? No. Què dieu? No. Serà un decimal exacte, decimal periòdic mixte? Tampoc, perquè necessitaria el 2 o el 5. Com que només són primers, serà un decimal periòdic pur. I ara, ostres, però amb quants decimals? I Gauss va tenir una idea genial el 1801. Va dir, mira, saps què? Agafem la fracció i la posem com a suma de dues fraccions, 43 i 47. D'acord? Multipliquem per 2021 i haurem de resoldre aquesta equació diofàntica. D'acord? Que hi ha dues incògnites, la A i la B, que a saber com es resol això. Doncs resolem aquesta equació diofàntica i obtenim que 27 per 47 més 1 per 43 ens dona exactament 1312. Si ara tornem enrere i dividim per 43 i 47, tenim que aquesta fracció d'aquí a l'esquerra es pot descompondre, és exactament igual que 27 partit per 43 més 1 partit per 47. Per tant, abans, quan dividíem per 2021, podien sortir de residus diferents moltíssims. En podien sortir 2020 residus diferents. Podien sortir l'1, el 2, el 3, el 4, el 2020, d'acord? Podien sortir molts residus diferents. I, per tant, podíem tenir un període de 2.020 xifres. Però ara no. Ara, com que ho hem descomposat, com a suma de dues fraccions, la primera fracció ens donarà com a màxim 42 residus diferents i, per tant, un període de com a màxim 42 decimals. I l'1 partit per 47
No sabem que serà un decimal periòdic pur i no sabem quants decimals tindrà, però com a màxim en tindrà 46, perquè si aparegués un residu diferent 47, ja ha sortit abans, perquè el 0 faria que fos exacte, i aquesta divisió no dona exacta. I si dona... I si és diferent de 0, s'està repetint amb un altre que ja ha sortit abans, i per tant ja sortirà periòdic. Per tant, com a màxim, el període 46. Per tant, una fracció té com a període com a màxim 42 xifres i l'altra com a màxim 46 xifres. D'acord? Molt bé. Ja hem reduït el problema. Molt bé. Fem amb la calculadora. 27 entre 47. Quant dona? Zip! I no es repeteixen. M'encatxis. La calculadora no és prou potent per donar-nos tots els decimals. Fem amb l'1 partit per 47. Zip! No es repeteixen. Ostres! No sabem quants decimals hi ha. La calculadora no ens dona la solució. D'acord? Ara m'estic unint a la reunió des de l'ordenador. Perfecte, així m'agrada. Ves-nos seguint, d'acord? A veure, la pregunta és, quantes xifres tindran el preperíode i el període? A veure, en el primer cas, 27 entre 43, sabeu quantes xifres hi haurà en el període? En el preperíode, és a dir, entre la coma i el període, algú ho sap quantes xifres hi haurà? Obriu el micròfon. 27 entre 43. Quantes xifres hi haurà entre la coma i el període? Algú ho sap? Infinites? No, que no formin part del període. A veure, aquesta divisió donarà infinites xifres decimals, però arribarà un punt que repetiran. Per què? Perquè de residus diferents, com a màxim en poden haver 42. D'acord? Per tant, el període, com a màxim, serà de 42 xifres. Però la pregunta és, entre la coma i la primera vegada que es comencen a repetir, que ens trobem amb el període, quantes xifres hi haurà? Algú ho sap? No ho sabem. Haurem d'esperar una miqueta més. D'acord? Algú sabrà quan val la part entera d'aquesta de 1.312 dividit entre 2021? La divisió que abans de la coma, què hi haurà? Quin nombre hi haurà? Algú sap? Si dividim 1.312 entre 2021, què ens donarà? 1 com a algo, 0 com a algo, 37 com a algo... 0 com a algo. 0 com a... Per què? Per què 0 com a algo? Perquè el número de dalt és més petit que el de baix. Perfecte, ja tenim la part entera. Sabem que la part entera serà 0. Algú sap quantes xifres tindrà el preperíode? Encara no ho sabem. Xun, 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 xun. A veure, ho descobrirem més endavant. Esperem. I el període tampoc ho sabem. Però abans us havia llegit això. Us havia ensenyat els vídeos de com havien seqüenciat? Doncs ho farem ara. Comparteixo un moment, que vaig a compartir els vídeos de com seqüenciar. Perquè nosaltres no sabem obtenir els decimals perquè la calculadora no ens els diu. D'acord? Perquè no ens dona prou decimals. Però hi ha una gent que sí que sap seqüenciar, els biòlegs. Els biòlegs seqüencien DNA, milions i bilions de lletres. Aquesta gent sí que ho sap. Escoltem com fan ells la seqüenciació i nosaltres a veure si aprenem alguna cosa. A veure, aquí, això així, i comparteixo, d'acord? Molt bé, a veure... Pam. Molt bé. ¿Cómo fue secuenciado el genoma humano? Todos y todas llevamos versiones ligeramente diferentes del genoma humano. Acerquémonos un poquito más. Casi todas tus células contienen un conjunto completo de instrucciones de construcción de tu cuerpo, tu genoma. Las instrucciones están codificadas en largas hebras de un compuesto químico llamado ADN, estrechamente empaquetado en estructuras denominadas cromosomas. La información está contenida en la secuencia de bases químicas a lo largo de la longitud del ADN.
hay solo 4 bases o letras del ADN, A, C, T y G. La mayoría de tus células tienen 2 copias de tu genoma, una proveniente de tu madre y otra de tu padre. Veamos una copia de tu genoma. Incluso un simple cromosoma lleva muchos datos. Tu conjunto completo de 24 cromosomas contiene más de 3 billones con B de bases, letras del ADN. El proyecto Genoma Humano fue un intento internacional de descifrar todas las letras del ADN de nuestro genoma. El Centro Sanger de Gran Bretaña, ahora Wellcome Trust Sanger Institute, secuenció todo o parte de los cromosomas 1, 6, 9, 10, 11, 13, 20, 22 y el cromosoma X. El proyecto Genoma Humano Internacional usó una aproximación denominada de tipo de arriba a abajo. Hicieron un mapa del genoma completo y repartieron los cromosomas entre los diferentes centros. Como el aparato de secuenciación podía leer solo unos pocos cientos de letras de ADN de una vez, los centros de secuenciación rompieron los cromosomas en trozos muy pequeños. Entonces los extremos de estos pequeños trozos fueron secuenciados y así la información finalmente reconstruida da a los investigadores la secuencia del cromosoma completo. Ei, aquí he dit una cosa molt important, d'acord? Fixeu-vos, diu que les màquines no podien seqüenciar aquests 3.000 milions de lletres, d'acord? Per tant, el que van fer va ser tallar-ho en fragments, seqüenciar els fragments petits i després tornar a reconstruir tot. Ho torno a posar una altra vegada, perquè és molt interessant això. D'acord? Això ens podria servir a nosaltres, d'acord? Abans he dit bilions, però són bilions americans, que per nosaltres són 3.000 milions, d'acord? Aproximación denominada de tipo de arriba a abajo. Hicieron un mapa del genoma completo y repartieron los cromosomas entre los diferentes centros. Como el aparato de secuenciación podía leer solo unos pocos cientos de letras de ADN de una... Podia llegir un centenar de lletres. En el nostre cas, la calculadora ens dona 11, 15 decimals, no ens en dona més. D'acord? La seva màquina dona centenars de lletres. En la nostra, la calculadora, ens dona 15 decimals. Estem en el mateix cas. Què fan? A veure què fan. Una vez, los centros de secuenciación rompieron los cromosomas en trozos muy pequeños. Entonces los extremos de estos pequeños trozos fueron secuenciados y así la información finalmente reconstruida. Trossejar, dividir en trossets, que cadascú faci un trosset i després ho ajuntem tot. Aquesta idea m'agrada molt. Continuem escoltant. Del ADN. El método usado para secuenciar el genoma humano fue desarrollado por Fred Sanger en los años 70. La secuenciación de Sanger está basada en el proceso de copiado de ADN o replicación que ocurre en una célula viva. Para copiar un fragmento de ADN, unas enzimas especializadas de la célula desenrollan y separan las cadenas de ADN, antes de que otras enzimas de DNA polimerasa se muevan a lo largo del ADN, incorporando bases libres para construir una cadena complementaria para cada una de las cadenas de ADN de molde. En la secuenciación de Sanger, algunas bases modificadas químicamente son añadidas a la mezcla. Estos terminadores o bases de ideosis y ATCG son etiquetados con un marcador fluorescente. La reacción comienza de la misma forma que antes, las cadenas de ADN se separan y las enzimas comienzan a incorporar bases libres, pero cuando una de las bases marcadas es usada, la cadena de ADN se detiene. Si nos centramos en la base T y realizamos la reacción muchas veces, conseguiremos muchos fragmentos que finalizan con una T marcada, correspondiendo a todas las posiciones donde aparece una A. La complementariedad T en la secuencia original. Molt bé, però abans hem dit que per seqüenciar han tardat 31 anys, d'acord? Amb aquests 31 anys han millorat el sistema i han fet aquesta altra manera de seqüenciar molt més eficient, d'acord? Mirem com ho fan, ja veràs. Es basa en la mateixa idea, però encara fent-ho més ràpid. Tras obtener un clúster, proseguiremos al siguiente paso. Aquí, un primer se hibridará a nuestra cadena y proseguiremos a la realización de un ciclo, donde meteremos una solución con un único tipo de nucleótido a la vez, los cuales estarán marcados con un fluoróforo que emitirá un color distinto tras su adición. El número de ciclos nos indicará el largo de la secuencia y los colores de las emisiones el tipo de nucleótido añadido. A esto le llamamos secuenciación por síntesis. Per tant, vam passar de la de Sanger d'abans a la seqüenciació per síntesi, d'acord? I fixeu-vos que cada vegada que una lletra encaixa en la seva posició, s'il·lumina, fa llum de color i llavors diuen, ep, és d'aquest color, per tant és aquesta lletra, per tant l'escrivim,
Este proceso se realiza con miles y miles de clusters emitiendo señales al mismo tiempo, por lo que la cantidad de datos que se genera sobre las seqüències és milionària. Fixeu-vos, no van lletra a lletra, van totes simultàniament amb una quadrícula on hi ha milions de lletres, d'acord? I el que fan és filmar tota aquesta explosió de colors. I llavors processen aquests colors i els converteixen en lletres. Per tant, en lloc de fer un a un, fan milions a cada centèsima de segon, com si diguéssim. D'acord? Forward. El proceso de secuenciación por síntesis se repite y se generan billones de datos para su póstumo análisis. A diferencia de las metodologías de secuenciación más viejas, las técnicas de nueva generación obtienen una cantidad billonaria de información, lo cual les otorga mejores parámetros analíticos, pero también hace mucho más complejo el análisis bioinformático. Lo que se suele hacer primero es la separación de las muestras por sus distintivos índices. Estos permiten diferenciar unas muestras de otras, de todo el pool de datos generados. Dada la cantidad de índices que se pueden meter, se pudieran analizar hasta 96 diferentes muestras en un solo ensayo multiplex. Dependiendo de su similitud, diferentes secuencias de muestras generadas se alinean para generar la secuencia obtenida. Esta, por ejemplo, puede ser comparada con un genoma de referencia, para comparar cambios de hasta una sola base de la secuencia obtenida. Además de esto, se pueden secuenciar genomas completos, transcriptomas y muchas cosas más. Gracias por ver este video. Molt bé, perfecte. Ara... Una cosa, Digues. el full de càlcul aquell, jo no el tinc. Ara te'l passo, d'acord? Mira. Et dic el meu correu, és que ja... No. Mira, ves al xat, en el... Com es diu això? En el Zoom. Ara el veus? D'acord, doncs clica aquest enllaç i aniràs. Ara hi anirem, però espereu un moment. Fixeu-vos, m'interessa que mireu una altra cosa abans. Fixeu-vos aquí què passa, d'acord? Tenim el 24-24, d'acord? Si, per exemple, un de nosaltres comença amb el 7 i divideix entre 52, anirà obtenint aquests decimals. Però si, mentrestant, una altra persona comença a dividir amb el 8, 8 entre 52, quan aquest primer trobi com a residu el 8, l'altre li diu, ep, que jo ja sé com continua. I pot dir la resta de decimals, perquè un haurà fet la continuació de l'altre. D'acord? No sé si m'explico. Sí? És a dir, si una persona fa 7 entre dividit entre 52, d'acord, i una altra persona fa 8 entre 52, el de 7, quan arribi a obtenir el residu 8, ostres, li sortiran els mateixos residus i els mateixos quocients que el que havia començat amb el de 8. Per tant, podrà enganxar un quocient amb l'altre. M'explico? Molt bé. Ara farem aquest simulacre, d'acord? Ho traslladarem en el full de càlcul. A veure, ara hem d'anar al full de càlcul. A veure, el full de càlcul... Ja l'he perdut, el full de càlcul. Macatxes. Un moment, que estic aquí amb dues pantalles. A veure, pam, pam... I ara sí, ara sí. D'acord? Si us plau, aneu al xat, perdó, aneu una altra vegada al full de càlcul, però ara a la segona pestanya, en el 27. 2743, d'acord? Sí? Molt bé. Ara aneu, si us plau, que cadascú es posi a la columna A, en una de les cel·les verdes, però que tingui una fila parell. Una fila parell. D'acord? Poseu-vos i... No poseu el nom, ara no poseu el nom, d'acord? Però poseu-vos a la columna A, però en una fila que sigui parell.
M'explico o no? Heu d'anar en el full de càlcul que heu obert en el navegador, d'acord? Aneu no a la pestanya... A baix de tot hi ha la paraula microarray i després hi ha 2743. Ho veieu que hi ha una pestanya que es diu 2743? Un full a baix de tot que posa 2743? No us poseu aquí. Poseu-vos a la columna A, sisplau. Ja ho he vist on Sí. diu això de 2743. Molt bé, doncs aneu aquí, cliqueu al 2743 i aneu-vos-en a la columna A. Si mireu el zoom, veureu a on heu d'anar, d'acord? En el meu cas, jo, per exemple, em posaré a la cel·la A24, perquè és la columna A i té una fila parell. Una fila parell. La persona que està a la A15, posa't en una posició parell, sisplau, en una fila parell. D'acord? Jo sóc el que estic a la 22. Molt bé, estàs molt ben situat. La persona que està a la 17, si us plau, molt bé, d'acord? Cadascú està en una? Perfecte. Ara el que farem és, en l'exemple, hem posat el 7 i el 8. Ara, que cadascú digui un nombre, l'escrigui en aquesta cel·la verda, un nombre entre l'1 i el 42, el que us doni la gana. I piqueu intro. Un número entre 1 i 42. Ah! La calculadora ja s'ha fet els càlculs. Ha seqüenciat el vostre residu. A veure, els altres. I poseu un altre valor just a sota. Per tant, a sota del valor que heu posat, poseu-ne un altre també. Molt bé. Oh, que bé, que bé, que bé. Perfecte. Aneu fent. Pum! És ràpida, aquesta calculadora. Ha seqüenciat immediatament quins són els decimals que surten en fer aquesta divisió. En dividir el 27, per exemple, el 27 dividit entre 43 dona 0,627, que posats en cada casella, veus, en el vídeo sortien 4 lletres. Aquí surten 10 xifres, d'acord? Cadascuna amb el seu color. I ara anem a jugar. La persona que està en la cel·la A18 ha d'escriure un nombre entre 1 i 42. Entre 1 i 42, aquest que ha escrit 99 s'ha sortit de mare. D'acord? Entre 1 i 42. Molt bé. Som-hi. Ara hem de jugar un joc, Cooperem per jugar, per resoldre-ho. El primer... Sí, has de treure la C. A veure, comencem a construir a partir del primer. D'acord? Patapam. Jo ho copio aquí. D'acord? Algú té algun fragment que acabi amb aquestes xifres? Que coincideixi? Algú té... Heu de mirar el... Jo sí. A veure, digues, quin? En quina fila estàs? En quina fila? Jo he marcat el 40 i el 41 de les files 22 i 23. Molt bé. I coincideix amb algunes de les xifres que hi ha aquí dalt? No, i que no? No, pensé... Sí, hi ha Però hi ha un una... 4. Hi ha un 4. No, però hem de fer que coincideixin 4 xifres, com a mínim. D'acord? Vale. No, llavors no. O 3 xifres. Amb 3 xifres ja també faríem. Però el de la 15 sí. Jo sí. Jo en Pots tinc. de 3? A veure, el de la 15, el 6, 27... Bé, clar, és que el 27 ja estava agafat. Jo sí. Doncs Pot ser el 23? El 33, perdó. El de la 26, no? A veure, a quina fila estàs? La que diu A la que sí? 26. A la 26. La 26, a veure, 279... Encara Sí, un 441. Molt bé, molt bé. 7, Doncs 4, llavors, 4, 1. mira, ara el que has de fer és seleccionar les xifres, com estic fent jo, d'acord? Fas control copy
i ho poses a sobre, allà on toca. Veus? Ho posem així. Ho poses just a sobre. Ara no ho he copiat, jo? Ah, perdó. Per enganxar-ho s'ha de fer Ctrl-Copy i per enganxar-ho a sobre has de fer Ctrl-Shift-V baixa. Ctrl-Shift-V baixa, d'acord? Ho fas tu o ho faig jo? Vale. Vale. A veure, fes-ho tu. Però una cosa, jo tinc el teclat diferent, jo no tinc controls. Vale, ja ho faré jo per tu, d'acord? Tu em dius. Hi ha Control una persona... copia Hi ha una persona que estava... Oh, l'ha i canviat. control, què? Control? Control majúscules, Ctrl-Shift-V baixa. Ctrl-Shift-V baixa. Ahí. Molt bé, perfecte. Hi havia una persona que estava a la fila 21 que ho tenia molt bé. A veure, veieu alguna altra coincidència? Sí, n'he trobat una, A on? A veure, digues. però és aquest que tot i que em sembla que és un que s'ha equivocat, però han posat a la fila 13, han posat 27. Sí, l'he posat jo, aquest. A veure, hi havia una persona que estava a la fila 21 que en lloc de 17 tenia un 21, em fa l'efecte. Prova el... Ai, perdó. No, 21, 488, no era aquest. Ai, no me'n recordo quin era. No, si vols Sembla pots que aquest mirar. era 33. Com? Em sembla que la fila 21 era un 33. Ah, 33. Molt bé. Mira, el 33 va molt bé. 767. Ho veieu que està coincidint a dalt? Mira, us l'enganxo jo, d'acord? Selecciono tota la filera, d'acord? Ctrl-Copy, 767 i l'enganxo. Patapam. Veieu que coincideix? Ara vosaltres m'hauríeu de dir si teniu algunes d'aquestes xifres del final. 651 o 4651. Algú té el 4651 o el 0465? Sí, No. el 37. El 37 en té. Molt bé, perfecte. A veure, ho voleu copiar vosaltres o ho faig jo? Ho faig jo? Mira, el 37, jo el copio, d'acord? I l'enganxo aquí a continuació. Patapam. Molt bé, anem bé. A veure, algú té les xifres 2790 o 6297? Algú li... Sí, ai. Oh, jo? Si sóc jo, una altra vegada. Fixeu. Jo també en tinc un. Ah, sí? A veure, posa'l tu. Vale. A veure. Però, de fet, fixa't que ja ens estem repetint, Ja ens estem repetint ara. Sí, perquè, fixeu-vos, perdoneu, però és que ja ho hem resolt. Aquest puzzle ja l'hem resolt. Fixeu-vos que aquestes xifres d'aquí, d'acord? Que ara les copio dalt, d'acord? També estan aquí. Són les primeres. Per tant, ja és periòdic. Per tant, el nostre període és aquest. Un moment, Fixeu-vos, aquest és el nostre període. Aquí dalt, a la part superior, a la fila 2, aquest és el període. D'acord? Per tant, el nostre període té 21 xifres. Ara, si us plau, farem el mateix, però a la següent pestanya. A l'147. D'acord? L'147 és més difícil, Per tant, si us plau, poseu-vos a la columna A, però ara en una fila múltiple de 3. En una fila múltiple de 3. D'acord? Poseu-vos tots en una fila múltiple de 3. La persona que està en la fila 20 no anem bé. Heu de canviar de pestanya. A la part inferior del full de càlcul hi ha la pestanya 1/47. Doncs aneu a la pestanya 1/47. I després
a la columna A, poseu-vos en una fila que sigui un múltiple de 3. Molt bé. I quan ho hagueu fet, Què vol dir un múltiple de 3? que sigui la fila 15, 18, 21, 24... Vale, que sigui algo multiplicat per un resultat de Sí. multiplicat per 3. Exacte. Que estigui a la taula del 3. D'acord? Llavors, poseu un nombre a la fila de dalt i de sobre. A la de sobre i la de sota, també. Podeu, ara no posarem dos nombres entre 1 i 46. En posarem dos. Una a la fila superior i una altra a la fila posterior. D'acord? Jo he posat a l'1. Molt bé, doncs l'enganxo. Aquest ja comencem a construir a partir d'aquí. Patapà. Molt bé, ja ho tenim. A veure com continua això. Quin número hem de posar? El número que vulguis, entre 1 i 46, el que vulguis, a l'atzar, a lo loco. Molt bé. Veieu alguna manera de continuar? Algú té el 446 o el 7446 o el 577? Algú té alguna cosa que permeti continuar cap a la dreta, que encaixi amb les últimes xifres de dalt, de la fila 11? Sí, jo. A veure, Soc el a quina fila estàs? 4. A la fila 4? No, a quina fila No, la estàs? 24. 24. A veure, 9... no, jo no ho veig, que sigui igual, no coincideix en res. Tu comences... 212, diu. Vale, però això ens permetria posar-nos al davant, però volem anar cap al darrere, cap a la dreta, d'acord? Per tant, algun dels vostres números hauria de sortir, hauria de començar amb el 7446 o amb el 446... Mira, ja l'he trobat! El de la fila 15. Qui està a la fila 15? Algú de vosaltres està a la fila 15? Mira, jo l'he vist. El de la fila 15 ha posat el 21. I fixa't, jo el copio i l'enganxo a continuació. 446. Patapam. D'acord? A veure, algú té un nombre que comenci per 383 o per 6383 o una cosa així? Ah! Ja l'he vist. Ja l'he vist. A la fila 32. Qui està a la fila 32? Jo. Ho vols enganxar tu o ho faig Vale, jo? ho enganxo jo. A veure, a partir Però, de dalt, una cosa, 6, 3, sí. la 32 no és múltiple de 3, no? Bé, és que una vegada havíeu triat la fila múltiple de 3, havíeu d'escriure també un nombre a l'anterior i en la posterior. D'aquesta manera, cadascú té tres files per cadascú. Vale, perdó. D'acord? Abans, cadascú tenia dues files, la fila per ell i la següent. Ara, per tal que cadascú tingui tres files, havia de triar un múltiple de 3 i també l'anterior i la posterior. D'acord? Molt bé, ja ho tenim. A veure, algú té que acabi amb 2, 3, 4 o una cosa així? No. 2, 3, 4, 0, 2, 3, 4, 0, no?
72340. No. Poseu-me... Mira, hi ha més espais per posar xifres. A veure, no tenim? Ningú té... Doncs provem-ho amb altres números. Mira, de la fila 17 a la 23 ho podeu provar amb altres residus. Mira, aquest sí, molt bé. El de la fila 11 amb 21. Jo. A veure, però em surt un hueco en blanc. No sé per què. No, ja està arreglat. 7, 2, vale, sí. Sí. Selecciona-ho tot, copia i posa-ho al seu lloc. 7, 2, aquí. Molt bé. Perfecte. Molt bé, vinga, va. A veure, algú que comenci amb 191 o amb 3191 o amb 5319. Jo, A veure, vinga, a quina fila estàs? la fila 20. A la fila 20. Perfecte. Vinga, va, perfecte. A la fila... Doncs ho selecciones tu o ho faig jo? Jo també en tinc un. Doncs... A veure, en quina fila estàs? Jo a la 35. A la fila 35. Doncs mira, tu mateixa. Ho fas tu? Vale. Bé, de fet heu posat el mateix número, el 15. Sí? Sí, copia... No, has fet bé. Copia la teva fila i enganxa-la al seu lloc. A la fila 30 també n'hi ha un. A la fila 30... Vale, s'han Sí, posat senyor. però sense els colors. Molt bé, perquè havies de fer Ctrl-Shift. Ja, A veure, t'ho faig jo, d'acord? ja està. Sí? Perfecte. I encara no es repeteix? Que curiós, no? A veure, un que comenci amb 1702 o amb 30 o amb 61... A la fila 28. No, al final ja tornem a ajuntar-nos. Ah, sí? Perfecte. Dues xifres. S'hauria de confirmar una miqueta. Afegim-ne alguna altra. A veure, Vale. A la fila... què era? U7, a la fila 28. Molt bé, doncs ho fas tu mateixa? Posa la fila 28. Copia la fila 28. Comença aquí. Aquí. Control majúscules i ho enganxes. Perfecte. I s'ha repetit. Molt ben observat, eh? És un noi que ho ha dit, no sé com es diu, però molt ben observat. Us fixeu que s'està repetint? Biel. Sí? El Biel. Perfecte. Doncs mira, tallem per aquí. A veure, a partir d'aquí això ja es repeteix, per tant, fora. Quantes xifres té el període? 46. Ha! Dividíem per 47 i el període és de 46 xifres. Aquesta és la manera que fan els biòlegs que farien els biòlegs per seqüenciar els decimals. Ara, recordem que havíem de sumar els dos períodes. Cap problema. Ara, fixeu-vos, jo agafaré el primer període, me n'he anat a la pestanya, a la segona pestanya, a la 2743, copio, Ctrl-C. Ara, si us plau, mireu el zoom, que el zoom estic compartint la pantalla i veureu el que estic fent, d'acord? Per tant, ara ja no cal que mireu el full de càlcul. Mireu el zoom. A veure, jo me n'he anat a la pestanya 2743, copio aquestes xifres i me'n vaig a la fila del final, perquè ara ja està, ja sabem quan dona això. Patapam, enganxat. I a l'147 també tinc els decimals, els copio tots, tot el període, i me'n vaig aquí i enganxo. Patapam. Que està bé. I
a la fila 5 tinc la suma de les dues coses. Aquest és el resultat? No, no és el resultat. Perquè aquesta divisió, la de la fila 3, 27 entre 43, en realitat és periòdic. Per tant, això s'ha de repetir infinitament. D'acord? I com podríem fer un full de càlcul perquè repetís això infinitament? Quina fórmula he de posar en la cel·la X3? Algú té alguna idea? Multiplicar-ho? No, una altra fórmula. Perquè jo vull que aquí es repeteixi el període. Aquí torni a aparèixer un 6, i després un 2, i després un 7, i després un 9, etc. Per 2. No, algú una altra idea? Si jo vull que aquí es repeteixi, la fórmula és posar un igual al 6. Aquí es repeteix, no, el període? Per tant, aquí tornarà a aparèixer la primera xifra del període, el 6. I si ara expandeixo aquesta fórmula, m'aniran apareixent. Us hi fixeu? Ho allargo moltíssim, fins a les tantes. Bé, de fet, m'he cansat de repetir-ho i el que faré serà copiar la fórmula i la copio fins al final. Fins a 1000 xifres. Patapam! I està tot copiat, d'acord? Cada posició és 21 xifres més enrere. D'acord? He posat la mateixa xifra que 21 xifres més enrere. I què faré amb l'altre? Igual. Aquí posem la fórmula que això sigui igual a la primera xifra del període. Patapam. D'acord? I què faig a continuació? Doncs aquesta fórmula la copio amb totes les altres cel·les, d'acord? I, per tant, estic copiant el període. Ara què faig? Ara ja tenim les dues fraccions i faig la suma. Pam, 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 sumat, sumat, sumat. Però tinc un problema. Aquí m'apareix, per exemple, l'11. L'11 no és una xifra. He de posar l'1, se li suma en el 8. D'acord? I el que s'obri es queda aquí. El 12, l'1, avança una posició fins al 7, se li sumen el 7 i el 2 baixa. Per tant, el que he de fer és arreglar això. D'acord? Cap problema, ho arreglo. Ja està, arreglat. D'acord? Fixeu-vos. Aquí hi havia l'11, l'1 es queda i l'1 se li sumen el 8, que donarà 9. El 14, d'acord? En portàvem una d'abans, serà 5. I li passem una al següent. 12 més 1, 13. I li passem una al següent. 7 més 1, 8. Ho heu vist? I ara ja ho tenim tot. Això es repeteix alguna vegada? Comprovem-ho. 6, 4, 9, 18. Anem tirant endavant. D'acord? Hi ha algun moment on surt aquest nombre una altra vegada? 6, 4, 9? Ai, ja no me'n recordo. 6, 4, 9, 18. Doncs fixeu-vos. 6, 4, 9, 18. Veieu el 6, 4, 9 en algun lloc? 6, 4, 9, 18? Sí, just al mig. Aquí al mig. 6, 4, 9, 18. Aquí hem tornat a repetir-nos. Fins aquí no ha coincidit. Oh! I per què? Per què fins ara no s'ha repetit? Per què el període té 966 xifres? Perquè el primer es repeteix cada 21 i l'altre es repeteix cada 46. Quan es repetirà tot? Quan tornarà a coincidir tot, el 21 i el 46? Pues 21 per 46. 966. Ho veieu o no? Si un nombre es repeteix cada 3 i l'altre cada 5, quan sumem els dos, es repetirà cada 15. Ho veieu o no? Per ser exactes, es repetirà cada mínim comú múltiple de 21 i 46, que en aquest cas és la multiplicació, és 21 per 46. D'acord? Per tant, el període, patapam, s'acaba aquí. D'acord? Això ja és repetició. Perdó. No.
Un moment, que ara m'he liat. Ja 60, a veure, 967, se'n va més cap aquí. Aquest, 966, el 600, aquest nombre d'aquí ja s'està repetint, tots aquests ja s'estan repetint, per tant, tots aquests, ja els podem esborrar, d'acord? Fora, esborrats, d'acord? Bé, i per tant, com queda aquest... com queda la solució? 1.306 dividit entre 2021, quant dona? Tatxan, tatxan. Aquest és el període de 1.306 dividit entre 2021. Què us sembla? Ho hem aconseguit! Gràcies! Fixeu-vos, hem resolt, gràcies a la cooperació de tothom, gràcies a Gauss, que ens ha separat amb dues fraccions, gràcies als biòlegs que seqüencien el DNA, que hem fet fragments i hem jugat a fer puzzles, a fer un trencaclosques, un dòmino, d'acord? Hem aconseguit obtenir una divisió amb un període de 966 xifres. Cap calculadora dona tants decimals i nosaltres ho hem aconseguit. Què us ha semblat, nois? Increïble. Ah, que sí? Total. Sí. Però tinc una pregunta. Ui. Digues. Un moment, que ara, saps què passa? Que vull ensenyar-vos la presentació. Molt bé. Veieu la presentació? Veieu la presentació? Sí? Vinga, a veure. Digues, pregunta. No, a la dins, per què ho fem, per exemple, amb un múltiple de 3? No, això del múltiple de 3 ho he fet perquè cadascú tingués 3 files per a ell. I com el parell, no? Igual que el parell perquè cadascú tingués 2 files per a ell. D'acord? És a dir, és com si anéssim al bingo i haguéssim comprat 3 números o 2 números. D'acord? Vale. A veure, que cadascú busqués les seves files. D'acord? Fixeu-vos que aquí això ho havia aconseguit Gauss i en 1801 havia fet una taula amb tots els períodes. Patapam! I els nostres on són? Mira, estaven aquí. Els nostres estaven... Un era aquest i l'altre era aquest. D'acord? Bé, i aquest és tot el nombre. Fixeu-vos, 966 xifres. Déu-n'hi-do. Té nassos. I ara fixeu-vos, això de superposar també ho fan servir els biòlegs mirant les anelles d'un arbre. Les anelles són més amples o més estretes si aquell any hi va haver pluges o sequera o incendis. I superposant anelles poden saber quan hi va haver incendis, quan hi va haver època de pluja, etc. D'acord? Amb la geologia això també es fa. Quan hi ha més sedimentació, quan hi havia mar, quan bla, bla, bla. I també es poden superposar les franges aquestes amb les d'una altra zona i anar fent una temporalització molt més alta. D'acord? I ens ha servit també per seqüenciar el coronavirus. D'acord? El SARS-CoV-2. D'acord? Han fet servir la mateixa tècnica. Ja està. Fins aquí tot. Ara, si voleu, podeu fer comentaris. Aquest codi Ja QR... me n'he d'anar. Sí, no, ja està. Jo ja estic. Jo també. Aquest codi QR on ens porta? Doncs ja no ho recordo. És que havia escrit un article sobre... Ara ho miraré, a veure... He deixat de compartir, no? Que genial que soc. Ara miraré a veure on us porta, perquè no me'n recordo. Ara us ho dic. Perquè, saps què passa? Aquesta experiència també l'havia fet en altres moments i portava a un article que... A veure... Bé, a una pàgina web o pàgina no trobada. Així sí, que guai. Bé, doncs, no porta enlloc.
D'acord? Vale. És molt interessant. I tornaràs a fer alguna cosa per aquí, per Fanjac, o què? Ai, no ho sé. Això ho hem de parlar amb la Fanjac de cara a parlar, a veure què fem a l'hivern, d'acord? Ara estàvem amb la tardor, hem fet aquestes conferències, aquests tallers, i a l'hivern mirarem a veure si en fem un altre o no, ja veurem això. Va, doncs aquí nosaltres estem agraïts que vinguis. Perfectament. Perfecte, ets un encant. Com et dius? Biel. Biel, perfecte. M'encanta. Molt bé, doncs, fixeu-vos una cosa, molt important. Els biòlegs ens han ensenyat una altra manera de fer la divisió. Els matemàtics això no ho teníem, d'acord? Ho hem après dels biòlegs. És un nou algoritme de la divisió. Trossejar-la a trossets i enganxar-ho. Bé, de fet, el Gauss, això, en 1800 ja ho sabia, però si el Gauss no existís, o sigui, potser els biòlegs van aprendre de Gauss, això no ho sabem encara. Els hauríem de preguntar. Sí? Va, però els biòlegs actuals no, els d'abans. A veure, això de la PCR és un invent de fa 50 anys, 40 anys, de fa molt poc, d'acord? I va ser el Sanger aquest que s'ho va inventar en observar un bacteri que feia aquesta cosa, bé, i que es podia portar al laboratori, perquè per fer aquests processos cal jugar amb les temperatures i els microbis es moren a tals temperatures. Però va trobar un microbi, ara no sé com es diu, que sobrevivia en aquelles temperatures i, per tant, era bo per fer-ho en el laboratori i ho va fer. Ara no me'n recordo del nom del bacteri en qüestió. O sigui, va aprofitar una cosa que la naturalesa ho fa de forma natural, ho va portar al laboratori i li va permetre seqüenciar el DNA i l'RNA, que és el del coronavirus. Ja està, fins aquí. Adéu. Vinga. Moltes gràcies, però me n'he d'anar, ho sento. Sí, no, ho entenc perfectament. Adéu. Vinga, adéu. Adéu a tothom. Adéu. Adéu. Moltes gràcies.